Hola, molt bona vesprada, molt bon dia, perquè són les 11, quasi més 20 minuts. Què tal estan? Esperem que estiguin disfrutant d'aquesta jornada. Nosaltres, tot l'equip de Telesafor, tal com estem anunciant durant tota la setmana, estem així en la plaça Prado de Gandia. És el punt neuràlgic, així està, ja tot l'ambient, estan veient ara en imatges, per aquesta nova edició de la Run Cancer Gandia, una carrera contra el càncer. I és que són milers i milers de persones que participen en aquesta edició número 6. I en Telesafor podríem dir que fem història. Per què? Perquè per primera vegada anem a retransmetre, estem fent-ho ja ara mateix en directe, anem a conèixer tots els millors moments, anem a parlar amb els protagonistes, encara que hem de reconèixer-ho. Els principals protagonistes d'aquesta Run Cancer són els participants, homes, dones, majors, menuts, famílies senceres que participen d'aquesta festa. Així estem, en la plaça Prado, jo estic així, en este punt, en este set de Telesafor, però també tenim el nostre company José Vicenç, que s'encarrega de xafar tota la plaça per a recórrer, i jo no sé si ja està preparat, si podem escoltar-lo, per a que ja siguin les primeres imatges de la gent que està així en la plaça Prado. José Vicenç. Molt bon dia, company. Bon dia a tots els televidents de Telesafor. Estem en directe, sí, com bé has dit, així xafant el carrer, xafant esta plaça Prado, on començarà en breus minuts esta sexta Run Cancer a favor de la malaltia, esta dolenta malaltia que pateix malauradament moltíssima gent. Nosaltres hem vingut i ens hem plantat així amb este globus color rosa, és el color identificatiu de l'Associació Espanyola contra el Càncer, el qual anem a llançar a l'aire per a que tinguem un poquet d'esperança. Jo el llance i ahí queda i, bueno, és la meva part, la meva manera de solidaritzar-me amb tota la gent que pateix esta dolenta malaltia. Nosaltres estem així amb moltíssima gent que està a peu de carrera, a punt de fer esta entrada triomfal, o esta eixida triomfal, millor dit, en esta sexta carrera Run Cancer. Anem a parlar amb algun dels protagonistes, si el pareix, Dani, d'esta cursa, d'esta carrera. Anem a intentar parlar amb Víctor Soler. Ell és el president del Partit Popular, així, a Gandia. Anem a parlar amb Víctor. Molt bona vesprada, Víctor. Què tal? Bon dia. Què tal? Molt bon dia. Com esteu? Bueno, imagina que tu també, no?, en la causa del Partit Popular i tota la gent que vos envolta està participant i participarà avui d'aquesta meravellosa dia, no? Clar que sí. Hi ha que recolzar aquestes causes solidàries. L'Associació contra el Càncer fa una tasca magnífica i jo crec que tota Gandia, per suposat, el grup municipal del PP, avui està així recolzant, intentant contribuir a aquesta malaltia tan fotuda, pues puga tindre una cura, tia, avanços. Bueno, Víctor és deportista, normalment corres moltes curses o t'estrenes en la temporada avui? Pues la veritat que jo no soc massa de curses, estic començant ara a practicar un poquet més d'esport, ha sigut sempre més de natació o d'altre tipus d'esport, però bé, estem així per a correr o per a caminar, dona igual l'activitat física que fas a cadascú, l'important és estar recolzant la causa, efectivament. Pues moltíssimes gràcies, ja, gaudi aquest matí. A vosaltres, bon dia. Bueno, com pots comprovar, Dani, a tota l'audiència de Telesafor tenim també a la batucada del comboi, que han vingut també expressament per animar este matí tan meravellós que, meteorològicament parlant, és extraordinari. Imagina que tens protagonistes ahí al set. Bueno, de moment no tenim protagonistes perquè la veritat és que és el moment d'arrencar i la gent està tot organitzant-ho. Per exemple, hem de dir que així a un terracós de la plaça Prado estan la taula amb els dorsals que encara falten a replegar. Així és que, per favor, vagin a replegar-ho. Així estem escoltant la música perquè la música estarà ben present en aquesta Run Cancer, així en Gandia. Estem escoltant el so de batucada. Crec que m'has sentit batucada del comboi. Ahí estem veient-nos, una que porta col·laborant des de l'inici de la Run Cancer. Probablement una batucada és el que més anima i contagia alegria a totes les persones que estan corrents i també que estan caminant. Així és que el primer so musical que escoltem en aquesta Run Cancer és batucada comboi, que la veritat és que res millor per a començar a animar. Com dèiem, molta gent que està així ja a la plaça Prado,
I ha sigut molt de treball per a fer realitat este moment, perquè són, com deien, milers I milers de persones que avui encara poden arreplegar el seu dorsal. Des de les 8:30 hi ha persones que participen, que estan arreplegant els seus dorsals en les taules que té l'Associació Espanyola contra el Càncer, així, en la seva delegació en Gandia, membres, voluntaris, que estan encara donant esos dorsals. Recordem que estava l'opció de comprar el pack complet, per dir-ho d'alguna manera, que era el dorsal de la samarreta, o bé només el dorsal o bé només la samarreta, perquè tots els diners que recapten es destinaran a finançar beques per a joves investigadors en la lluita contra el càncer, investigació oncològica. Continua sonant la música ara mateixa I veiem ahí un altre dels grups que participa en aquesta desfilada musical de l'Arran Càncer, en aquesta edició número 6. I seran totes I cadascuna dels grups, de les bandes, I seran I recorreran la línia recta del carrer Raussell I ja una vegada arriben al passeig de les Germanies, cadascun dels grups musicals aniran al seu punt, que estan organitzats, s'han distribuït punts per a on transcorrerà esta carrera, que és un trajecte de 5 quilòmetres. Hi ha qui ho farà caminant, hi ha qui ho farà corrents, I també pues, volem dir que seran diferents punts al llarg del recorregut que estaran amenitzats per aquests grups musicals. Són diversos els grups, perquè estarà Montse Bermúdez, que és soprano, estarà també l'agrupació musical del Sant Sepulcre del Raval Gandia, la batucada Convoy, que l'hem vista, Saxo Explícito, la banda de l'associació Espurna, la banda de la Germandat del Devallament, l'associació cultural de dolçainers I tabaleters de la Sabor, l'agrupació musical Bernissa Llocnou I el Miserat, el Mussol del Raval, dolçainers I tabaleters. Així és que ja veiem que són molts les músiques I ara estan anunciant a la soprano de Gandia, Montse Bermúdez, que ens va aportar la seva música en directe I animació amb un equip de so I il·luminació propi. Ella pues, se dedica a bodes d'esdeveniments familiars o d'empresa, ofereix veus, piano I saxofó. També ja sona I veiem ahir a la dolçaina I el tabal, dolçainers tabaleters de la Safor, que també volen formar part d'esta festa solidària per a contribuir a la lluita contra el càncer. Fa uns dies veiem aquest Arran Càncer en la ciutat de València I la veritat és que va ser tot un èxit de participació. I aquest èxit també volem registrar-lo així en Gandia, perquè cada vegada som les persones que participen I volen posar el seu granet de sorra, bé siga pues, corrents o caminant, o simplement comprar la samarreta, però sense arribar a córrer. Així és que la festa solidària ja ha arrencat, està en marxa de moment amb les notes musicals I després començarem a veure els participants que ja estan calfant motors així a la plaça Prado, que com diem és el tret d'eixida d'aquesta festa solidària, l'Arran Càncer. I anem a veure, José Vicenç. Què ens contes? Tenim molts protagonistes, moltíssima gent que ha vingut ací a esta plaça del Prado per a, per supost, col·laborar amb aquesta associació I, a més, també a gaudir d'exhibicions musicals com esta I, per supost, la nostra speaker, la speaker d'aquest dia tan especial, Jessica Cánovas, què tal? Molt bon dia. Com estàs? Molt bé. Categoria, imagina que preparada per a donar-ho tot en aquest dia tan emotiu, especial, com ho definim? Tu saps que tu també ho has viscut, que aquestes carreres, la veritat, és que t'omplin, no? T'omplin com a speaker, t'omplin com a periodistes que som, I la veritat que un any més poder estar així, amb tots els assistents, és un plaer, sentiments a flor de pell, I la veritat que és una il·lusió el poder viure en directe tot el que passa, no?, en aquest moment, en aquesta nova edició. A més, tu, com a speaker, no?, estàs mirant a peu de carrer les impressions, les primeres impressions de la gent, les emocions, perquè n'hi ha moltes emocions en aquesta carrera tan especial contra el càncer, en la que portem molt de temps treballant. És moltíssim de temps treballant, ja veus que és un any treballant, I moltes emocions,
moltes emocions i molts sentiments que es plasmen, no?, al dia d'avui, i és un plaer poder viure-ho. Hi ha de tot, José, perquè tu també ho estàs vivint, no?, com la gent que no, a lo millor que no participa s'apropa sí per a viure-ho i sobretot la gent que col·labora, eixe sentiment, no?, eixe somriure de poder col·laborar, de poder lluitar contra el càncer amb eixa aportació econòmica que fan per a aquesta causa. Mínima col·laboració és bona i és positiva, així que hi ha que estar ahí. Enhorabona, José, també per estar així amb nosaltres, pel gran treball que feu a la televisió i un plaer estar amb vosaltres, treballar conjuntament els companys. Bueno, doncs pues ara aquí sabeu en l'aire i que faci força si ha d'estar presa. Anem tots endavant contra el càncer, gràcies. Gràcies, Jessica Cánovas, la speaker oficial d'aquesta carrera contra el càncer. Com podem comprovar, ja són moltíssims els corredors que estan preparant-se en aquesta cursa tan important. Ara mateix tenen que vindre així a este punt d'eixida on començarà realment esta cursa, este Run Cancer. Recordem que és una cursa inclosa dintre d'esta Run Cancer que va per tota la comunitat valenciana, per totes les ciutats de la comunitat valenciana. Anem a parlar amb protagonistes, amb corredors que de segur van a sprintar en aquest dia tan especial i tan emotiu en este diumenge que, com podem comprovar, és així un dia esplèndid, un dia redó, un dia amb sol, amb molt bona temperatura i, per supost, amb ganes de córrer. Un dia perfecte per a fer una cursa com aquesta. Anem a parlar, per supost, amb aquests corredors que en breu passaran per ací i, per supost, amb els espectadors que tenim de luxe i que van a competir, per què no, també competir és important, no? Per exemple, equips d'èlit, ací de la Safor, per exemple, este equip de Gandia. Hola, què tal? Molt bona esperada. Què tal? Com esteu? Buenos días, ¿qué tal? Buenos días. También los equipos de élite, los equipos que participáis, que competís en todas las carreras, os solidarizáis y hoy venís aquí, ¿no? Sí, sí, es la primera vez que me apetece hacerla y vamos a colaborar y una carrera diferente y vamos a probar. No son muchos kilómetros, pero son intensos, ¿no? Van a ser fuertes. Nos aprieta el calorcito, ¿eh? Sí. Bueno, pues imagino que a darlo todo y a disfrutar, ¿no? Sí, hay mucho ambiente y eso motiva. Vamos a correr con muchas ganas. Muchas gracias y que vaya muy bien. Gracias, hasta luego. Gracias. Ahí tenemos a los corredores Elite, que es convienen un poco en los corredores más aficionados, ¿no? Que dicen tal vez a caminar, ¿no? Ya no a correr, sino a caminar, a gaudir del matí, en familia, amb la gente, a peu, que ve expresamente a esta cursa, a esta Run Cancer. Pero a gaudir, ¿qué tal? ¿Cómo estén? Bona vesprada. Ay, no, bona vesprada. Estem en directe en Telesafor. Vostè també participa? Jo tots els anys. Apropes a mi, que la veguem bé, així. Molt bé. Tots els anys participo. Bueno, és una manera de col·laborar. Imagina que vostè estarà caminant o... No, jo camine, sí, jo per córrer no estic. Bueno, però és una manera... L'important és participar. L'important és participar i és disfrutar també d'un matí en família, no? Claro, sí, sí, en l'home i en el fill. Bueno, és important, també, és un dia per a compartir en la família. Disfrutarlo. Y una manera de colaborar. Moltíssimes gràcies. A tu. Està molt bé. Ahí tenim les famílies que es junten, que venen, que gaudixen no només a córrer, a competir, sinó també a col·laborar en tota aquesta gent. Anem a parlar amb més corredors, a veure... Hola, què tal? Bon dia, què tal? No volen parlar amb mi? Estem en directe. Madre mía. Bon dia, què tal? Bueno, vostè ha vingut així a participar, però d'una manera molt activa i damunt d'eixir en la tele. Clar, com té que ser. Una dona tan guapa, una xica tan guapa, té que eixir en la tele. Bueno, vergonya ninguna, estem en família. I a més, avui és un dia per a compartir en família. Ha vingut en la família? No, solo mi novio. Ah, bueno, també està bé. Ells no volen eixir, eh? No volen. Bueno, és un dia especial, Luis, no? Sí. Tiene que, ho heu pensat bé, heu dit, bueno, avui anem a participar. Sí, ahir a última hora em vaig apuntar i així estic. Ahir a última hora estaven obertes les inscripcions per a que la gent participara. A última hora. Inclús ara mateix podria apuntar-se, però també estan les inscripcions obertes, no? Els deberes. Bueno, qui ens està veient, a les 11 en punt comença la cursa, queden pocs minuts, la qual cosa, ja que dir que podeu vindre i participar. Exacte, vingau! Bueno, ahí está, una chica guapa i animadora, gràcies. Gràcies a tu. Bueno, ahí tenim els protagonistes, millor dit, d'este dia tan especial. Com podem comprovar, la plaça del Prado cada vegada hi ha més gent. Al voltant d'unes 1.500 persones són les que avui vindran ací per a gaudir d'esta cursa tan especial, d'este Run Cancer. És la sexta edició i, per què no, anem a fer ressò que Gandia siga la capital de la solidaritat avui i que podam gaudir de moments
únics moments impressionants que segur van a ser estos que anem a viure aquest diumenge. Els més menús també són protagonistes, com podem comprovar en aquesta Run Cancer. Ells també volen participar, i no només els més menuts, sinó els col·legis de la ciutat de Gandia que volen implicar-se en esta Run Cancer. Anem a veure les impressions dels més menuts. José, continua veient que està en els nanos. Vaig a demanar-te un poquet de pas perquè Sina, perquè té pressa Montse Bermúdez, que és una de les és la soprano que participa. Montse, molt bon dia. Bon dia. Bueno, veiem que estem dient la música, la bona música no podia faltar, i tu eres una de les persones que participarà com a soprano per a donar aquest toc diferent a aquesta cursa solidària de Contracàncer, i suposo que és una satisfacció, no? És una gran satisfacció, i vull porte de veu, però sobretot vaig a tocar el saxo també, per a donar marxeta. Sí. Anem a tocar cosetes de discoteca, de tot un poquet. Donar el ritme, no? La posar Sofia, el ritme. Sí, sí, ficar ritme, exactament. I la veu farem alguna cosa també. Però perquè bueno, la veritat és que el que deia, aneu així tots així, i després ja cadascú s'ho distribuït en diferents punts del trajecte de la cursa, per animar els participants. Que la veritat és que jo suposo que aborrona, no?, veure la plaça Prado plena de gent, homes, dones, majors, menús, famílies senceres, i saber que vas a ajudar-los a donar-los ànim, ritme, entre sí, tots i totes lluitem contra el càncer, no? Mos sumem. Ahí està, n'hi ha que col·laborar com siga, i el meu és la música, i sí, tinc que donar molt d'ànim i molta força perquè tot siga sumar i sumar i sumar, però a veure si puguem en lo del càncer, i a la gent que avui està així correguents, caminant, anant de qualsevol manera a col·laborar en esta causa, animar-los perquè s'ho passen molt, molt bé. Espero que així anar a col·laborar. Jo suposo que en el moment que el varen dir Montse, es tenim la Run Cancer, a més en guai per primera vegada anem a transmetre en directe, així estem en Telesafor, perquè falten pràcticament uns 6 minuts perquè arranque, es doni el tret d'eixida, no vaig dubtar. En absolut. Lo primer, perquè ja, bueno, Maribel ja sap que pot comptar amb mi per a tot. Sí. I l'any passat ja vaig estar també, estic a la plaça de l'Ajuntament, està allà a la plaça Major, i no res, quan això me va dir, escolta, que tenim esta data, com ho tens? Dic, lliure. Perfecte, clar que sí. Que així estem. S'ho mereix la lluita contra el càncer. Per tu som. Deixem ja que te'n vagis. On estàs exactament? En la plaça de l'Ajuntament, just davant de la porta. Hem muntat allí dos altaveus que ja estan ficaets, i el saxo, i un micro per la veu també. Perfecte. Així que animar tot el que faci falta. Serà un plaer per als corredors i corredores caminants quan passen per allí a escoltar la teua música. La veritat és que és molt més gratificant també, perquè quan la gent passa, estos sonrises, és una cursa molt diferent. Sí. És molt bonica perquè tot el món va en el bon cor, no? en la bona causa. Sumar amb un somriure. Exactament. Ai, que bonico. Moltes gràcies, Montse. Moltes gràcies a vosaltres, David. I agrair en nom de tota l'organització la teva participació. Moltíssimes i fer possible gràcies. Que això siga una festa gran, una festa solidària. Som una entitat que col·laborem en tot allò que ens quedin. Avui, a través del col·legi de l'escola Pia, que en perteneixem, ens han dit, podeu col·laborar? Nosaltres, ahí, on ens diuen, ahí estem. En el grup així, en la camarera, la comissió que parte, la camarera i tots així. Estem supercontents, esteu molt animats, i a més, aneu a córrer o a caminar? A caminar, nosaltres ja no tenim edat, nosaltres a caminar. Vosaltres heu fet l'almorzar previ, imagine, no? I després ja a baixar-lo, no? Fem amistat i així. Segur que dinaré, té convoy. També, sí, algo caurà. Moltíssimes gràcies a tota l'hermandat de Sant Pedro Apòstol d'ací de Gandia, que han col·laborat activament amb aquesta cursa. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Com podem comprovar, ja està tot enllestit, tot preparat per a que arranque esta cursa en segons. Dani. Sí, esperem, ja veiem ahí esa primera fila, la eixida i l'arribada d'aquesta edició número 6 de la Run Cancer. En Gandia anem a recordar que per primera vegada aquesta carrera la podran veure, la poden veure, estan veient-la en directe així en Telesafor i també per streaming en la web telesafor.com. Per primera vegada aquestes imatges estan arribant a les seues cases perquè recordem, ja ho va dir Maribel Codina en una entrevista durant esta setmana en el grup Ràdio Gandia, que Telesafor es convertia en els ulls de l'organització de l'Associació Espanyola contra el Càncer en este directe, perquè és molta la gent que està a casa i que no pot vindre físicament a este punt per els motius que siga,
Així és que no es queden, no estan quedant-se sense vores arrencacera. I veiem la representació política municipal en el centre de l'imatge. Veiem a Diana Morant com a alcaldessa de Gandia, però així està com a participat. Veiem els diferents regidors i regidores del consistori gandià. Ahí també Lídia Morant com a regidora d'Esports, però avui en dia, en aquests moments, estan com a veïnes ciutadanes de la ciutat ducal de Gandia que volen participar en aquesta lluita contra el càncer. El compte enrere està ja en marxa. Queden, no res, un parell de minuts o menys quedaran per a que es doni el tret d'eixida i seran 5 quilòmetres de circuit urbà d'aquesta arrencacera que estem vivint en directe. Jo sí sume, Gandia contra el càncer. Ese és el lema d'aquesta edició número 6 de la cursa contra el càncer. Anem a recordar que tot el que s'arreplegue en aquesta cursa es destina a sufragar beques de doctorat per a joves investigadors oncològics. Així és que no tenim cap dubte que la nostra aportació, d'una manera o d'altra, en aquesta carrera contra el càncer, en aquesta cursa, anirà destinada a millorar o treballar per a millorar la salut de moltes persones que pateixen aquesta malaltia que és el càncer. I entre totes i tots hem de participar en aquesta investigació, entre totes i tots hem de fer front a aquesta malaltia i avui amb un somriure, perquè és del que es tracta en aquest arran càncer. Estan tots esperant, ahí veiem a Diana Morant, alcaldessa, amb Maribel Codina, que és la presidenta en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, que Maribel està més que contenta perquè és una dona que treballa de valent amb tot el seu equip, dona la cara d'un gran equip com és la delegació en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, que durant els 365 dies de l'any treballen sense parar per anar replegant beneficis econòmics per a poder finançar els seus treballs per a lluitar la investigació oncològica per a fer front al càncer. Així és que avui, Maribel, la veritat és que pot estar més que satisfeta perquè tot el treball ha donat els seus fruits i avui veiem aquesta imatge que començarem ara, aquesta marea de color rosa, l'arran càncer, que està inclòs en el circuit provincial de València, en tota aquesta xarxa de curses contra el càncer que es desenvolupen. Ja hem dit, la setmana fa uns dies es va desenvolupar en la ciutat de València i avui l'escenari principal és Gandia. Tots esperant que soni en no res el tret d'eixida. Així és que escoltem a Jessica, que és la speaker. El taló, estan atorgant, ahí veiem la imatge, el taló dels diners recaudats, que de moment no veiem la xifra, però no res, quan comença la carrera, 4.015 euros, 4.115. Ara ho veurem de seguida, quan el fotògraf, si es pot arribar un poquet, 4.015, crec que són, 4.015 euros, o no, 40.000, efectivament, 40.115 euros, definitivament. Aquesta és la recaudació aconseguida en aquesta edició. 40.115 euros. I ahí està mostrant Maribel, la presidenta de Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, mostrant a tots i totes que són els protagonistes, els que han fet possible que s'arribi. Ahí veiem, a aquesta quantitat. Però això se suma a tot, esos 40.115 se suma a la resta de carreres, de curses contra el càncer en territori valencià, i entre totes inclosa la de Gandia, fan un total de 324.707 euros. Tot un èxit gràcies a la ciutadania que sap dir sí, jo sume contra el càncer. Ese és el lema. Estan a punt de deixir. En no res es posarà el cronòmetre en marxa. Els corredors ja veuen preparats. 4, 3, 2, 1. Arranca oficialment. Ahí està.
corredors i corredores que comencen a manejar el cos a favor de la lluita contra el càncer. La veritat és que són milers i milers de persones. Ahí veu la imatge espectacular, és la plaça Prado, que és el punt d'eixida d'aquesta carrera solidària. Gandia torna a dir que sí, que sumem contra el càncer, i van llançant-se els primers globus que marquen aquesta eixida oficial. Dona gust veure aquestes imatges de gent que este matí de diumenge, amb este ambient meravellós assolellat en la plaça Prado, participa. I gràcies a totes aquestes persones que estem veient, es fa possible que continuïn finançant-se aquestes beques de doctorat per a joves investigadors oncològics. Recordem les xifres. En Gandia, en aquesta cursa, s'han recaptat 40.115 euros que se sumen a la resta de carreres i donen aquesta xifra de 324.707 euros. Compte enrere per als caminants. De moment esperem perquè el compte enrere... Vicenç. Hola, què tal? Estem així nosaltres ja a punt d'eixir els caminants que recorreran estos quilòmetres, estos 5 quilòmetres per a... gaudir de la festa del Run Cancer Week a la ciutat de Gandia, este circuit provincial de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Tenim molts protagonistes, molta gent que està pendent d'aquest esdeveniment. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Ah, molt bon dia. Bueno, preparadíssim, no? Bueno, sí, així. Jo en guany només a mirar. A mirar i col·laborar, que sempre és positiu. En tot el que es puga, sí, sí. Pues ahí estan a punt d'eixir els caminants. Bueno, caminar està bé. No, caminar, jo caminé de normal, però en guany per diverses circumstàncies no he pogut eixir. N'hi ha que recolzar d'alguna manera o altra a la gent que... Efectivament, és una causa molt noble, molt necessària, i la societat civil ha d'implicar-se també en els assumptes col·lectius, perquè hem de perseguir la millora de la nostra societat i, en aquest cas, la salut i la vida. Lluitar per la vida és el millor que es pot fer. Jo crec que el millor missatge, impossible. Gràcies, a passar bon dia. Gràcies a vosaltres. Vinga, està a punt d'eixir ja esta cursa de caminants. Ahí tenim en directe imatges a Telesafor quan són ara mateix les 11:04. Comencen els caminants, comencen a eixir aquestes vora 600 persones pràcticament. Anem a rebre-les amb aquest fort aplaudiment, encapçalades per l'alcaldessa de la ciutat, Diana Morán Ripoll, i tota la corporació municipal que ara mateix passa per aquesta, diguem, catifa roja de la plaça del Prado i que recorrerà tot el centre de la ciutat. Ahí tenim imatges, la quantitat de samarretes, jo sí sumo. És el missatge d'aquest any del circuit del Run Cancer que avui diumenge 26 d'octubre aplega a esta ciutat de Gandia, i on podem comprovar el colorit amb aquests globus de color rosa i amb aquesta cançó que ens fa inspirar l'esperança. Bueno, ahí tenim a moltíssima gent que ara mateix va començar a caminar. Anem a parlar en alguna de les persones que va caminar. Hola, què tal? Bona vesprada. Què tal? Com s'esperen aquests quilòmetres ara mateix? Passejant tranquil·lament. Gaudí. Gràcies. Bueno, com ella, un fum de dones que han decidit recolzar esta gran causa en el dia d'avui. Són vora 600 les persones que estan passant per esta plaça del Prado, per este punt d'eixida del circuit de Run Cancer. Anem a continuar parlant amb més protagonistes, amb més gent. Hola, què tal, com estem? Molt bé, molt bé. Bueno, amb família, amb xiquets, fills, filles... En amigues. En amigues, bueno, és un bon motiu, un molt bon motiu. Vale, anem allà, a veure. Vinga, va, al lío. Bueno, 89 anys, 89 anys, això jo crec que és notícia. Molt bona vesprada. Bon dia. Bon dia, bon dia. Són les 11 del matí, bon dia. Bon dia. Bueno, 89 anys i vostè va fer estos 5 quilòmetres. Vostè té molta categoria, eh? I fa 5 anys que vinc. Això és veritat? I l'any que ve també. També, clar que sí, i els anys que calga. Vostè està molt jove, eh? Tot hi ha que dir-ho. Sí, eh? Bona, enhorabona, eh? Ja sent bonica, un besito. Que vagi molt bé. Aquell besito. Clar que sí, el que faig a falta. Bonica. 89 anys i ja hi està caminant per l'esperança en aquesta bona causa
que avui no té edat ni té sexe, avui tot el món pot participar en este dia tan especial en la lluita contra el càncer. Estem comprovant la quantitat de gent, sobretot dones, que estan passant per ací, per esta catifa roja de Punt d'Eixida. Com estàs, Laura Guerola? Però més bé, guapo. Bé? Col·laborant. Col·laborant, molt bé, gràcies. Moltíssima gent, associacions, per supost també tot tipus de col·lectius que s'han volgut implicar en aquesta gran cursa. Els caminants en aquest Tor d'Eixida són quasi 600 persones ara mateix que estan així celebrant amb tots nosaltres en directe a Telesafor. Recorden que també es poden veure per streaming a telesafor.com. Són les 11 i 7 minuts del matí. Ho estem contant en directe a través de la televisió de Gandia i Comarca. I també recorden a telesafor.com tot el que està passant en aquesta plaça del Prado en directe. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Buenas, ¿qué tal? Que vas molt ben acompanyada. Imagina que estos dos fills. Corriendo, sí. Y las amigas del cole. Bueno, las amigas del cole, els col·lectius familiars, adeu, adeu. Col·lectius familiars, col·lectius educatius, professors, ames de casa, és a dir, tot un fum de gent que avui ha eixit al carrers d'esta plaça del Prado per a volcar-se amb la gent que col·labora amb la lluita contra el càncer. Hola, què tal, com està? Molt bé. Molt bé. Imagina que un dia especial avui, no? Sí, molt especial. A gaudir-lo. Gràcies. Bueno, no valen pedres ni un metre, ni un sol metre de lo que és este recorregut, perquè volen estar a tope i anar amb tota la gent, amb el ritme. Què tal, com estem? Molt bé, molt bé. Bueno, acompanyant el bebé, no? Per supost. Ell no podia guanyar, no podia faltar. No podia faltar, no podia faltar. Enhorabona. Bueno, com poden comprovar, pares, mares, amb els seus fills, pràcticament nadons, que es porten als braços, en carros. Bueno, la primera cursa, no? La primera. Sí. La primera i les que vindran. Sí, sí, per supost. No, gràcies. La forta solana que cau així a esta plaça del Prado a aquestes hores del matí fa una mica més complicat, sobretot per als més menuts, el poder anar o poder passejar, però així tot la gent té aquesta força de voluntat i ha vingut fins ací per a fer aquests quilòmetres de solidaritat. Continua passant este riu i riu de gent. Bueno, vostès no ho saben perquè no sé si ho poden imaginar, però nosaltres que estem ací en directe, a peu de carrer, podem es fem transmetre el que estem sentint i és una solidaritat impressionant amb la massa de gent que hi ha, sí. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Bon dia. Hola, bon dia. Bueno, com se planteja esta carrera, esta cursa, esta caminata? Amb molta il·lusió. Fills, nebots... Tot. En la xiqueta, la filla, la germana i el nebot. La família al complet. Tot al complet. Bueno, que vaya bé, gràcies. Hola. La família al complet, hola, què tal? Això està molt guai, això està molt guai. Bueno, pues a caminar. La il·lusió i l'alegria de tantíssima i tantíssima gent, com podem comprovar, nadons. Bueno, este xiquet apenas tindrà mesos, no? 5 mesos. 5 mesos i ja va participar, és la seva primera carrera. La primera. Bueno, que vaja molt bé, que sigui molt més. A veurem. Bueno, les impressions de la gent a peu de carrer són meravelloses, el somriure... Bueno, José, veiem que ahí és tot una felicitat, no? Jo veig aquí una felicitat perpètua, vamos. I és que la cara de la gent ho mostra, no és que jo ho diga, si és que estem veient en les cares de la gent com satisfactòriament estan passant per ací i no acaba de passar, és un riu i riu de gent. Això anava a dir, la veritat és que és moltíssima la gent, caminants, que està participant perquè encara queda un tram llarg per a que vagin passant molta gent, no, José? Irene Cuevas, jo crec que la coneixes, no, Dani? Què tal? Efectivament, Irene, dona una forta abraçada. T'estan saludant així a Telesafor, el teu fill, el teu marit. Bueno, imagina que solidaritat, participació i ganes de fer esta cursa, no? Exacto, así es. Pues ara a gaudir-la. Muchas gracias. Sí, que no vaig molt ràpid, que no es canse. Que no te canses mucho, Irene. Bueno, ahí vegem
com se ho passen. Bueno, vosaltres segur que veniu d'almorzar. Pues clar que sí, venim d'almorzar i ara farem la volta. Ahí està, per a baixar l'esmorzar. Per a cremar, no? Una miqueta. Sí, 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 la veritat és que sí. Nosaltres també hem esmorzat, eh? Que ens hem, ho hem guanyat, hem esmorzat bé. I així estem, col·laborant amb esta Associació Espanyola contra el Càncer. Avui és un dia grandíssim i no ho sé, Dani, a tu si el sembla, però jo veig que això no para. És increïble la quantitat de gent que hi ha, eh? Sí, la veritat és que sí. Bueno, acabes de dir, José, que nosaltres també hem esmorzat i ahir hem de dir que hem estat en donde siempre, así en el Prado, que la veritat és que si vols una bona tapa, un bon entrepà, siga del que siga, jo mello en formatge, amb tomaca, sense tomaca, en bacon, sense bacon, ahí pots disfrutar-ho. No? En el bar donde siempre, igual... Tu també ho has comprovat, no? Sí, sí, estava molt, molt bo. Bueno, la veritat és que n'havia que agarrar força, no? Primer hem anat al donde siempre a fer-vos un bon bocadillet, i aquí s'ha fet una tostaeta en oli i sal, per allò de mantindre la línia. I ara es tracta de disfrutar-ho i cremar-ho, no? Caminant o corrents. O corrent. Hi ha dues alternatives. Estic fixant-me, Dani, que estem veient molts col·legis que participen els grups escolars. Per exemple, ara mateix el Col·legi Cervantes, Col·legi Los Naranjos, és a dir, s'han organitzat diversos grups de col·legis de tota la ciutat i de, també la comarca, que han volgut participar en aquesta cursa i que ho fan de manera grupal per a fer més convoi, per a motivar-se i per a que participi tot el món. La veritat és que sí, tu ho has dit, perquè enguany ha hagut una implicació especial dels diferents centres escolars de Gandia en el desenvolupament d'aquesta edició número 6 de l'Arran Càncer en Gandia. I Maribel es comentava que està més que pagada, més que satisfeta d'aquesta implicació de tot l'alumnat, de tota la comunitat educativa, en definitiva, de la ciutat de Gandia, que enguany tenen una presència encara molt més important en aquesta carrera que simbolitza la lluita contra el càncer. Fixem-nos... I la veritat és que els col·legis s'han fet notar. Perdona, Dani, fixem-nos els nadons que ara mateix en els carros van ja tancant esta cursa. Felicitat plena, no? Per supost, gràcies. Felicitat plena i tancant aquesta cursa els carros dels més menuts, els més nadons, que han volgut posar-se darrere de tot el final de la cursa per a tancar aquest Arran Càncer tan especial. Anem a parlar amb l'última persona que tanca aquesta cursa. I l'última xiqueta també. Eres l'última, eres l'última. Sí, som les últimes. L'última de moltíssimes persones. Pues la veritat que guanyen moltes. Hem vist el número i mos ha aparegut una quantitat molt considerable. Que vaja molt bé. Gràcies. Bueno, ahí tenim l'última participant d'esta gran Arran Càncer, Dani, que ha sigut tot un èxit. Ho hem comprovat, riu, riu de gent i, per supost, moltíssima solidaritat. Efectivament. Bueno, quan eren en el minut número 13, veiem que arrencava aquesta última caminant d'aquesta Arran Càncer, però el cronòmetre s'oblida, no és lo important, sinó és participar d'aquesta onada de solidaritat en l'Arran Càncer en Gandia. Jo crec que un any més estem demostrant i enguany en directe així en Telesafor i també per streaming en la web telesafor.com que Gandia se suma al càncer, en la lluita contra el càncer. Important, per tant, al minut 13 han eixit ja tots els corredors i caminants. Suposem que d'ací no res començarà a arribar ja el primer corredor. Bueno, està veient en imatge Jesús Ribes, director d'infermeria de l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. Jesús, bon dia. Bon dia. Bueno, dona gust, no? Bones les imatges, aquesta lluita de la ciutadania contra el càncer. Veus tanta gent implicada i sobretot aquells que, inclús no venint a la cursa, s'han implicat també i han fet les seues col·laboracions. Nosaltres estem supercontents. Una cosa, estem parlant de l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. La relació que hi ha entre la delegació Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer i l'Hospital de Gandia és més que estreta. Més que íntima, diria jo. Sí. Però un moment, anem a llevar este globo, perquè és el globo que ja he posat així, anem a estirar, si podem, perquè este és el globo, efectivament, gràcies Jesús, este és el globo que s'ha llançat en arrencar la carrera i nosaltres ja arriba el moment de soltar-lo. Què vole en aquesta lluita contra el càncer? Ara sí. Deia que aquesta relació entre la delegació Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer i l'Hospital és més que estreta. Quina és?
portem ja anys col·laborant i cada vegada, quan més accions n'hi ha, pues, més s'apeteix participar en les mateixes. Nosaltres motivem a la nostra gent, tenim en compte que com a empresa tenim 1.400 treballadors i treballadores que participen també en aquestes activitats, directa o indirectament, i d'una manera molt, molt, molt estreta, des de fa aixòs anys que he dit, pues, Maribel, perquè per a nosaltres l'associació, no, contra el càncer espanyola i Maribel a nivell local és tot un. Sí. I la veritat que és un gust treballar amb ella. Important el que estem dient és aquesta investigació oncològica, l'investigació contra el càncer, que aquests diners que se repeguen, estem parlant, anem a recordar la quantitat de diners, perquè en la cursa de Cine Gandia s'han repegat 40.115 euros, que se sumen a la resta de curses contra el càncer del territori valencià i ascendixen a 324.707 euros. Quina alegria dona sentir aquestes xifres, Daniel. Sí. Tenim en compte que nosaltres ens alegrem molt, entre altres coses, perquè som un servei públic, no? I l'administració pública té els seus recursos limitats. Sí. I és de veres que prioritzem l'assistència, però de vegades la investigació, per exemple, o el cuidado, no, d'aquelles persones en el procés queda sempre en segon lloc. Sí. Jo crec que els fons que es destinen, sobretot a aquestes dues parts que he dit, perquè la part clínica està molt coberta, ens ajuden molt, perquè nosaltres a soles, des del sistema públic, no podríem fer front a aquestes despeses. Sí. Per tant, tu acabes de comentar aquesta doble vessant important, perquè la persona que està afectada per càncer té la atenció mèdica, però queda important també la vessant de l'atenció personal. El tractament humà és important perquè són moments difícils, tant a la persona com als familiars. Sí, totes les persones que passen per un procés, en aquest cas de la malaltia del càncer, com jo he dit, és un procés estructurat en fases. I des de que aquesta primera fase que podrem dir, que és quan una persona rep la notícia, no? La mala notícia, de vegades, diguem, de que té una malaltia que pot ser greu i llarga, s'inicien tota una sèrie de fases d'anàlisis, d'espera de resultats, de... En totes aquestes fases se gestionen les emocions d'una manera determinada i de vegades a aquestes persones fa falta que els ajuden a gestionar les emocions. Sí. I nosaltres també, conjuntament amb l'associació, fiquem en marxa projectes per a treballar també aquests aspectes. Ah. A més, aquesta atenció humana, personal, entra dins de la línia que està treballant en l'Hospital de Gandia, d'aquesta humanització dels diferents serveis que es presten al centre hospitalari. Nosaltres, aquesta línia d'humanització, no?, que és extensiva al resto de pacients, de malalties i de familiars, perquè no ens oblidem que en aquests processos, tant en la resta de malalties com en el càncer, tenim sempre en compte que hem de comptar o hem de fer participar a els pacients, però també els familiars, inclús els professionals. Sí. Nosaltres tenim un projecte que es diu Motiva't, que de vegades hem parlat als mitjans de comunicació, on l'objectiu és treballar conjuntament d'activitats per a que relacionen aquests tres tipus de perfils, professionals, sí, familiars i persones afectades. Molt bé, Jesús Ribes, moltes gràcies per aquesta visita, per estar amb nosaltres en aquest directe que per primera vegada en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com vivim en directe esta carrera contra el càncer així en Gandia. Moltes gràcies per estar així, moltes gràcies per la tasca, tot aquest servei d'atenció a la gent que pateix el càncer, i enhorabona. Molt bé, a vosaltres gràcies per haver participat en un any. Gràcies. Adeu, nosaltres adeu. Seguim en directe, ara mateix són les 11:20, portem 18 minuts, de quasi 10 minuts des que vaig ser la cursa, i per tant la gent, és poqueta la gent que s'ha quedat així en la plaça Prado, esperant que arriben aquests primers corredors caminants, perquè estaran ja al caure, els caminants no, que fa pràcticament 5 minuts que han eixit, però els corredors, ja d'ací no res, suposo que veurem els primers corredors. Bien. Així és que nosaltres seguim, perquè estem així en el set, i quan són les 11:20 anem a parlar, perquè és, diguem, la responsable que ha fet que siga possible un any més aquesta arrancada en Gandia. Maribel Codina, bon dia. Bon dia, molt bon dia. Tinc jo el xip posat de vesprada. Acostumat a saludar sempre la gent de vesprada, són les 11:20. Maribel Codina, presidenta en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer. I així tenim a este xiquet, tot un campió, Javier Puig. Javier, bon dia. Arriba't el micro. Com estàs? Bé.
En ganes de que arribar este día, ¿estás disfrutando? Sí. Bueno, yo voy que digues, es importante, ¿no?, que sigamos así apoyándoos en esa lluita que feu contra el cáncer, pero tú me agrada porque lo fas en un sonriure. Sí. Sí. ¿Y cómo, qué pensas cuando veus a toda la gente así, corrents, caminant, que están ayudando a replegar diners para mejorar els metges, tot el personal sanitari que vos atén? Què penses de tot això? Pues que és un acte molt solidari i molt bonic. Satisfet, veritat? Sí. Perquè necessiteu tota l'ajuda. Sí. Escolta, quants anys tens? La setmana que ve vaig a fer 10. La setmana que ve fas 10 anys? Perfecte, 10 anys. Maribel, representa, diguem, Javier, la lluita i no perdre el somriure en aquesta lluita contra el càncer. Vosaltres vau veure el vídeo que va fer de presentació, se'l va preparar tot ell, en somriure i motivat i desvanit, perquè ell el que dia, sense investigació no n'hi ha curació. Sí. Entonces, esta carrera és 100% perquè n'hi hagi beques i n'hi hagi investigació, que és el que interessa, la curació del contra el càncer. Donar-li xifres, anem a tornar a repetir-les, perquè és molt gran. Així s'han arreplegat 40.115 euros, que se suma a la resta de curses del territori valencià, i aquesta xifra s'ha dit a 324.707 euros. Quin és el balanç? Pues que cada any la gent és més consciència de que té que apoyar i que sap que per 5 euros no va tot íntegro. Entonces, no costa diners investigar si ho fem entre tots, evidentment. I és la satisfacció de veure que n'hi ha gent investigant i preocupant-se perquè n'hi hagi a millorar. I així teniu representat en Javier, Maribel, aquesta implicació dels diferents col·legis de tota la comunitat educativa de Gandia, que en aquesta edició número 6 de l'Arran Càncer s'ha implicat de cap en aquesta cursa. S'han volcat, ens han ajudat a replegar els dorsals, els diners, ens han facilitat l'entrada al col·legi. O sigui, ha sigut una unió molt bonica. Jo crec que tots els anys ja veiem el resultat. Jo crec que anirem cada any sumant més. Això és una espenta, no? I si hi ha altres col·legis que no s'han enterat, doncs que s'enteren que és bo ser solidari, perquè és bo ajudar. Millor que t'ajuden, sempre és millor ajudar. Bueno, i espectacular la banda sonora, ese color esperanza de Diego Torres, de esa felicita. Per cert, que sona la música, però ja es començàvem a escoltar les primers sirenes. Ahí veiem el primer corredor que arriba quan el temps de 22 minuts, 37 segons. Arriba el primer corredor d'aquesta edició número 6 de la Run Càncer. Maribel, Javier, us acomiadem, deixem que s'aneu a acabar d'organitzar-ho i estar pendent. Continuem parlant durant tot aquest directe. I un salut a Adriana, que està expectativa en Telesafort, pendent de lo que estàs dient tu, Daniel. Una abraçada per a Adriana Celis, secretària en Gandia de l'Associació Espanyola. El triunfo també és tuyo, Adriana. Continuen arribant, moltes gràcies, Javier, Maribel, fins ara. Continuen arribant els corredors, veiem ahir, ja han arribat tres corredors, veiem que continuen arribant els primers. José Vicenç. Estem amb el guanyador d'esta Run Càncer, què tal? Com te diuen, Pere, crec, no? Pere, sí. Enhorabona, Pere, has aconseguit un repte, a més d'haver guanyat, has guanyat la lluita contra el càncer en aquesta ocasió en Gandia, has sigut el primer, el guanyador, ara la foto oficial. Bueno, com han anat les sensacions d'aquesta cursa? Molt bé, la veritat és que corren entre tanta gent animant i saber que sobretot que els diners que s'han recaptat són l'important. Vosaltres sou corredors d'elit, vull dir, vosaltres sou molt, molt professionals, però a vosaltres això és una carrera, és un sprint, no? No, som aficionats, però en qualsevol cas estem preparant marató, mitges, anem molt carregats de quilòmetres i no és fàcil, no és fàcil. Bueno, pues gràcies per vindre, gràcies per participar i per supost per haver guanyat. Gràcies. Enhorabona. El segon classificat, com estàs, què tal? Molt bé, i tu, què tal? Imagina que bones sensacions, no? Això ha sigut per a tu un entrenament. Home, realment es tracta, com ha dit el meu company Pere, d'un entrenament, perquè estem preparant distàncies més llargues i això per a traure un objectiu, com diguem, els corredors, la carbonilla, és perfecte. I bé, però no deixem de, encara que sigui un entrenament, donar-ho tot, perquè nosaltres ho donem tot en un moment. Pues enhorabona i a gaudir d'aquest dia. Moltes gràcies. Continuen
pueden comprobar, Dani, continúen plegant corredors, els corredors més ràpids que han aplegat als primers jocs. De moment, nosaltres, així tenim les imatges de la foto oficial dels tres guanyadors d'aquesta Run Cancer de Gandia. En aquesta primera imatge, efectivament, hem vist les primeres declaracions dels dos primers classificats. Veiem en la imatge els tres primers corredors, tres primers classificats, ahí estan, que han arribat en aquesta edició número 6 de la cursa contra el càncer en Gandia. Ells han arribat primer, però la veritat és que els guanyadors i guanyadores són totes les persones que estan, que han arribat, però estos seran els tres corredors que pujaran al pòdium que tenim així al costat del set de Telesafor. En un primer lloc, segon lloc i tercer lloc. Ahí estan els tres corredors que han arribat en primer lloc en aquesta cursa contra el càncer. I continuen arribant ja més corredors, així, en la plaça Prado. Ahí està la foto dels tres primers classificats en aquesta número 6 de la cursa contra el càncer. Jo, si sume Gandia contra el càncer. Ahí estan arribant. A mi hi ha també a Juana Navarro, que és la regidora de la Dona d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives. Juana Navarro. Diana Mora, la veiem ahí en primer plano, alcaldessa de Gandia, Liduina Gil. Van arribant totes i tots. Però nosaltres aprofitem mentre arriben, perquè ara continuem entrevistant algun dels participants en aquesta cursa. Clar, hi ha massificació de gent, hi ha un esforç més o menys, alguns corren, alguns caminen, però la veritat és que ja que tinc tot controlat, i així està de nou Creu Roja, junta Protecció Civil de Gandia també, però Creu Roja està present un any més en aquesta cursa contra el càncer. I així veuen, Gemma Terrades, com a tècnica de socorros de Creu Roja Gandia. Gemma, bon dia. Bon dia. I ha vingut acompanyada, tinc així, per Melissa Medina, coordinadora local de Creu Roja Gandia. Melissa, buenos días. Hola, muy buenos días. Bueno, té que estar Creu Roja, per allò que puga passar, encara que parlem d'una prova tranquil·la, no? Perquè respecte a Creu Roja. És una prova tranquil·la que durant els anys, el que mirem és la referència de l'any anterior, el número d'atesos, però que mai saps el que pot passar. Entonces, en una carrera contra el càncer sabem que n'hi ha gent que té patologies, que es permeteix el luxe de caminar perquè vol participar i vol, és un repte realment per a ells. Sí. Entonces, sempre està el perill i avui n'hi ha també molt de perill. Entonces, tenim també metge, infermer, hospital de campanya, les dues ambulàncies i un patinet elèctric perquè ens dona viabilitat d'accés a si hi ha una urgència per qualsevol carrer que no càpiga, anar una primera persona per fer una bona valoració i que tot estigui més coordinat. O sigui, que el patinet elèctric ja està inclòs en sí, tota la infraestructura no de Creu Roja. No contamina, ens dona una accessibilitat a punts directes perquè el metge i l'infermera tinguin la patologia en una certesa i una primera atenció i després ja organitzem. Val, com dic, afortunadament és poqueta la feina que teniu en tal dia com avui, però comenten, Melissa, un resum de quins són els casos, els servicis més habituals que solen fer en una cursa contra el càncer. En tots els anys que tenim haciendo la carrera, solo tratamos mareos, desvanecimientos, una que otra luxación, pero como lo has dicho anteriormente, es una carrera tranquila, con calma y solidaria, donde siempre vamos a estar. Ajá, perfecto. Així és precis, dèiem, que esteu quants efectius? Sou 10 voluntaris? Ara mateix hi ha 10 voluntaris. Així, bueno, hem vist la primera participant femenina que arriba en aquesta cursa número 6 contra el càncer en Gandia. Estem vivint en directe ara mateix quan són les 11:30 del matí. Quan ha passat mitja hora arriba la primera dona participant. Així és que, bueno, 21 minuts, 41 segons, per a ser més exactes. Dani, així la tenim. Així hola, què tal? Molt bon dia. Enhorabona, primer que tot. Respira, tranquil·la, s'ha aconseguit el teu repte, que és sumar solidaritat, no? Exacte, sí, sí. Sumar i acabar-la. O sea que... Bueno, com ha anat el trajecte? Bé, no? Bé, m'ha agradat. Sí? Sí, és molt tic-tac per la ciutat, però està molt bé que eixim al riu, pel mercadet. I on eres tu? M'ha agradat. Jo soc de Berreguard. De Berreguard, bueno, sí, sí. Veïna de la Safor, és a dir, que el coneixes molt bé, el trajecte, el circuit... És... No, és la primera vegada que participo. Per Gandia. Aquí està vivint fora. Ah, molt bé. Sí. T'ha agradat l'experiència, sí, sí, sobretot molt, el clima. Tenim molt, més participants. Molt bon rotllo, sí, n'hi ha moltíssima gent. Sí, bueno, muy buenas tardes, ¿cómo estás? Muy bien. Es
una de las asiduas a Soul Runners, el programa de carreres de así de Telesafor. Ella participa en casi todas las carreras y hoy no ha podido evitar participar en la más importante, la solidaria, la del cáncer. Está sin respiración, le dicen respirar. Que vaya muy bien. Ya nos vemos. Bueno, ellas y muchas otras dones con... hola, ¿qué tal? ¿Cómo te digo? Noelia. Noelia, ¿has quedado tercera? Segona. No era buena, primer que todo. Así es. Bueno, ¿cómo anat? ¿Quines sensacions has tingut? Ha sigut duria, sí? La veritat. Has començat bé, però en el barranc he petat. Molta calor, ¿no? Molta calor, sí. És una hora dificultosa, sí, per a correr. Però bueno, t'has marcat ese punt solidari que és lo millor que t'emportes, jo crec, sí, no? Sí, sempre que puc, pues, doncs, aporte... És la primera vegada que participes en una carrera... No, ja he participat en altres edicions. Pues nada, que ya es una séptima, una octava y les que hacen falta. Muchas gracias. Gracias. Bueno, tenemos que estén viendo en imágenes en directo cómo va plegando todo el mundo, toda esa gente que ha ido, que ha participado y que poco a poco está plenando de nuevo esta Plaza Prado. Estaremos pendientes, José Vicente. Bueno, anem a aprovechar para despedir a Gemma y a Melissa. Muchísimas gracias. Y a continuar esta época que pende, que cada queda gente para arribar. Sí, anem a fer de ballar. Gracias. Adéu, gracias. Seguim en directe ara mateixa. Quan passen 3 minuts de les 11:30 del matí, seguim en directe, veiem les imatges de les persones que segueixen arribant en aquest punt d'eixida d'arribada que està ubicat a la plaça Prado. D'ací de Gandia, que és el punt central d'aquesta festa solidària. Veiem que continua la onada. Y tenemos otra visita, Ángel Arcos. Buenos días. Hola, buenos días, Ana. Bueno, Ángel Arcos, que es un luchador nato, que sufres la ELA, pero tenías que estar aquí apoyando esta lucha también contra el cáncer. De verdad es que da gusto ver esta solidaridad de nuevo en Gandía, ¿no? Sí, da gusto ver cómo Gandía, mira cómo está la Plaza del Prado, ¿no? Súper llena, la gente ayudando, la gente sobre todo solidaria. Claro. Porque en este caso... estamos todos, como siempre digo, estamos todos en el bote y hay muchas enfermedades, muchas historias y qué menos de ayudar, ¿no? Somos todos humanos, somos todos personas y hay que ayudar y hay que ser más personas. Claro, y es importante porque todo esto es recoger dinero que se va directamente a la investigación y eso es fundamental, el que los profesionales de la medicina puedan tengan recursos para seguir luchando día tras día para encontrar una solución. Correcto, dinero, investigación y, como tú has dicho, solución para todas las enfermedades y que no tengamos problemas, ¿no? Que gente tan pequeña, que gente tan mayor no tenga por qué pasar estas penurias y estas historias. Bueno, Ángel Arcos, te agradecemos que nos hayas visitado en esta fiesta solidaria y seguimos disfrutando aquí en la Plaza Prado. Sí, yo en este caso no he podido correr, pero qué menos de ayudar, de estar aquí pues con Maribel, con toda la Asociación del Cáncer y ayudando y sumando, más que nada. Gracias, Ángel. Un abrazo. Venga, gracias. Seguidnos antes en directo, continúen, veiem que continúen arribant les persones participants en aquesta carrera que simboliza la lluita contra el càncer. Milers i milers de persones que han fet possible el fet d'arribar a aquests més de 40.000 euros de recaptació solidària. Diners que aniran destinats a les diferents investigacions oncològiques, investigacions contra el càncer. Jo deia al principi, el primer que ha sonat és la música i la música torna a estar present en aquesta cursa contra el càncer de Gandia. Veiem a diferents associacions musicals i així tenim a dues joves que vosaltres veniu, de quina banda? De l'agrupació musical Bernissa, de Llauna de Sant Jeroni i El Miserà. Bueno, teniu el vostre micròfon. Sí, també. Digue'm el vostre nom. A mi em diuen Llanos. I a tu? Aina. Bueno, escolteu, suposo que una satisfacció. Així teniu a tots els vostres companys i companyes que estan de la banda. Satisfacció suposa absoluta i no vareu dubtar quan us vareu dir voleu que sigueu en la cursa contra el càncer. Satisfacció, no? Participar. Sí, molta satisfacció perquè sempre ens agrada col·laborar i han col·laborat en altres curses contra el càncer, com la del poble, i ens agrada vindre a col·laborar perquè és una malaltia que hem de trobar la cura i fent coses així, doncs... I clar, vosaltres el millor que podeu aportar és música, no? Ui, quin repertori teníeu més o menys preparat? Tocàvem un pasodoble, que era festa en Benidorm i xaranga.
per animar a tots els corredors. Clar, això ha passat bé, suposo, no? Clar. I ara seguiu disfrutant de la jornada. Sí. Una coseta, com està la preparació d'este moment? Ja teniu el repertori clar? Això ho heu parlat abans de vindre? Sí, ho vam parlar en el grup de la banda que tenim. Escolteu, la banda, des de quan esteu en la banda? Des de que es va crear, fa 5 anys que s'ha creat. Ah, i tu també, des del principi, o sigui que sou de les veteranes de la banda. Escolteu, si vos tornen a cridar, tornareu a vindre, no? Per suposat. Dona gust, vore. Escolteu, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Enhorabona per la vostra participació, per aquest afegir, aquest toc musical, que la veritat és que anima la gent. Ha sigut un plaer. Adéu. Adéu. Nosaltres ara, José Vicenç, què escoltes? Doncs pues, Dani, tenim un protagonista que és Joan, que li feia molta il·lusió estar així amb nosaltres a la televisió. Joan és de Villalonga, del Club de Jobs. Hola Joan, molt bona vesprada. Hola. Bueno, Marita mare, que te feia il·lusió estar així en la tele. Bueno, imagina que t'agrada els mitjans de comunicació i t'agrada també participar en events com este, no? Com este solidari. Sí, m'agrada molt. Mon pare m'ha animat a fer esta carrera i amb molta il·lusió. T'han contat un poc per damunt de què en consisteix esta cursa solidària, per a què recapta o de què va? Sí, era per a la lucha contra el càncer. Bueno, saps que eres un dels participants, un dels col·laboradors dels milers i milers que han vingut avui a la ciutat de Gandia i això imagina que dins de tu serà una satisfacció, no? Sí, molta, molta. I ara què vas a fer? A continuar corregint? Sí, sí, amb un pare. L'any que ve te esperem així, Joan? Sí. Sí? Sí. D'acord? Sí. Perfecte, pues ahí quedem. Des dels Jobs de Villalonga, gràcies. De res. Bueno, ahí está Joan. I com Joan, un fum de clubs d'altres poblacions de la comarca de la Safor que no han volgut perdre's esta cita amb la solidaritat. Així a Gandia continua entrant este riu de gent. Anem a intentar parlar amb algú ara mateix. Bueno, veiem ahí que la gent està animant. José Vicenç, està més que acomollats en arribar en esa línia d'arribada. I portem, veiem que són 36 minuts, més de 30 segons, és que està marcat el cronòmetre i així tenim, perquè és molta la gent, molts els col·lectius, moltes les entitats, associacions que participen d'una manera o d'altra en aquestes... el fet de simbolitzar avui aquesta lluita contra el càncer i en parlar de la lluita contra el càncer no podia faltar Farmàcia del Paseo 24 Hores, Sílvia Riera. Hola, bon dia. Bueno, bon dia encara, perquè ara mateix són les 12 menys 20 minuts. Havíeu d'estar presents perquè vosaltres també treballeu en la lluita contra el càncer, no només en el dia d'avui, sinó també en una campanya que realitzeu a la farmàcia, ¿veritat? Sí, nosotros todo el mes de octubre, durante ya 6 años, hacemos una campaña específica contra el cáncer de mama, que todo lo que recogemos va a la Asociación Española contra el Cáncer. Sabéis que tenemos nuestro movimiento Strong People, que va hacia una vertiente, pero no nos olvidamos nunca de ellos, y todo el mes de octubre nuestra campaña contra el cáncer de mama, que este año ha sido Prevenir es Ganar, porque creemos en la prevención y queremos que las mujeres sean conscientes de que hay que prevenir. Y bueno, todo lo que recaudamos en la campaña va para la Asociación Española contra el Cáncer. Sílvia, un any més i una vegada més, podria dir, perquè són moltes les activitats al llarg de l'any, com aquell que diu Venim de Strong People, i la veritat és que una vegada més Gandia ha demostrat que és una societat solidària. Bueno, no només Gandia, perquè així hem vist, hi ha moltes persones de diferents pobles de la comarca, fins i tot d'altres comarques veïnes que han vingut així, i tornem a demostrar que som solidaris, i així n'ha donat gust. Jo ho dic sempre. Jo sempre dic que me sento orgullosa de la nostra ciutat i de la nostra comarca, perquè la veritat és que la resposta solidària és espectacular. Tenim una ciutat i una comarca molt solidària. De fet, nosaltres hem estat també venent dorsals i camisetes del RUN. I, bueno, ha sigut, bueno, contínuament estos dies, la gent, jo quiero colaborar, és espectacular veure què fa Gandia. I més activitats que farem, no? Jo crec que sí, la gent té ganes de saraos. Sí. A més, és de veres, ja arriba un moment que ve, ja no sap si corre en la carrera contra el càncer, en la cursa de la dona, però ells van a lo que siga. I són moltes les iniciatives que treballen en la línia de la lluita contra el càncer. Sí, jo parlava fa un moment amb un amic que així quan algú li toca a prop, d'alguna manera sempre, encara que sigui en el seu roglet, fa o crea una xicoteta associació o utilitza la plataforma que té per a fer alguna cosa contra el càncer, que desgraciadament a tots ens toca directa o indirectament, qui no té un amic, un cosí, un familiar molt a prop. Jo vull aprofitar, Sílvia, per a parlar d'aquestes xifres, que la veritat és que omplin de satisfacció, perquè tot això es fa en aquest objectiu de recaptar diners que es destinaran
a la investigació oncològica, en este cas en concret per a sufragar beques de doctorat per a joves investigadors oncològics. Estem parlant dels diners que s'han arreglat així en esta arrancada de Gandia, són 40.115 euros que sumats a la resta de curses de la Comunitat Valenciana fan un total de 324.707 euros. Ole. Fantàstic, ole, no? Ole, espectacular. La veritat és que sí, nosaltres des de la farmàcia la nostra aportació enguany han sigut 2.300 euros, uh-huh. que crec que està molt bé per ser el que som, que al final fantàstic. Cap som algo més que una farmàcia, però hi estem. I la xifra, l'enhorabona a Maribel, Codina i a tota l'organització perquè una vegada més Gandia s'ha volcat en ells. Molt bé. Sílvia, moltes gràcies. A tu, gràcies per cridar-nos. Per estar així, per estar sempre en primera fila, gràcies. Perquè hi ha que treballar i hi ha que ajudar, difondre correcte. També el treball. Pense que també tenim que estar sempre apoyant-nos en els altres sí. i és important. Ho torno a dir, me sento orgullosa de la nostra ciutat. Perfecte. I nosaltres orgullosos de gent com vosaltres. Sílvia gràcies, Riera. Dani. Moltes gràcies. Bueno, seguim nosaltres en directe ara mateixa. Continua arribant la gent. Ara ja són els caminants els que estan arribant quan el cronòmetre marca uns 40 minuts, 40 segons. I crec que José Vités estàs acompanyat. Sí, estem molt ben acompanyat perquè, com ha dit abans, els col·lectius, associacions, col·legis privats inclús que han volgut participar en aquesta cita obligada de la solidaritat contra el càncer i volem conèixer com ho han organitzat en aquests centres educatius, com ho han fet. Per això tenim una de les seves representants, Col·legi Los Naranjos. Molt bona vesprada. Hola, buenas tardes. Bueno, com te diu, en primer que res? Maria Cabrera. Maria Cabrera. Maria, com ho heu organitzat a Los Naranjos per a que tots els xiquets avui estiguen així? No només sinó benvinguts que han volgut estar amb la solidaritat. Hemos intentado agruparnos todos juntos para poder ayudar lo máximo posible. Y ha venido muchísima gente, ha participado muchísimos niños, edades comprendidas entre los 5, 13, 14... Bastantes, muchos, la verdad. Les hacía mucha ilusión. Mucha, y de poder ayudar. Muy bien, pues enhorabuena por haberlo logrado. Muchísimas gracias. Gracias a ti. Bueno, como pueden comprobar, Daniel, la solidaridad no solo se ve dels particulars de la gent de APEU, sinó també dels col·lectius i dels centres educatius que han fet que els més nanos, els més menuts, també participen. Efectivament, nosaltres seguim. Mentre arriba la gent, caminants, nosaltres estem en directe ara mateixa. Falten 15 minuts per arribar a migdia i el cronòmetre marca exactament 42 minuts. És el temps que marca i els caminants arriben tranquil·lament perquè es tracta de participar de forma tranquil·la. Si no, n'hi ha competició. Encara que n'hi ha tres jocs en el pòdium, però tots són els guanyadors, guanyadors i guanyadores. Entre les persones que han participat, així veuen, Diana Morant, alcaldessa de Gandia. Diana, bona vesprada, bon dia. Bon dia. I Lídia Morant, regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia. Molt bon dia. Bon dia. Satisfetes. Un any més, Gandia suma en esa lluita contra el càncer, arreplegant diners, i així hem aconseguit més de 40.000 euros per a destinar a la investigació oncològica, aquestes beques de doctorat. Satisfetes i podem dir que Gandia ha tornat a demostrar que és més que solidària, no? Satisfetes, emocionades, orgulloses, tots són sentiments positius de veure com la ciutat, la societat es volca en una causa que és una causa comú. Pràcticament totes les famílies hem tingut o tenim alguna persona en casa que està lluitant i té el repte de superar l'enfermetat del càncer. I sabem lo importantíssim que és la recerca, la investigació, perquè cada euro que va invertit a la investigació significa millor prevenció, millora, una millora en el pronòstic, millora en tractaments. I per tant, avui crec que tots els que estem així ens sentim que hem aportat el nostre xicotet granet d'arena a algo que pot canviar-li la vida a les persones quan estan jugant-se-la en una situació de càncer. Per tant, estem molt contents de veure que cada vegada sumem a més gent. Hi ha gent que fins i tot s'inscriu i no participa. Hi ha xiquets, xicotets, gent gran que participen per participar, per aportar el que cadascú pot aportar. I bueno, heu dit la xifra, hem arreplegat més diners que l'any passat, més que l'anterior. És un projecte que va creixent i això, emoció i orgull. Bueno, Lídia, fa uns dies es va donar a conèixer que tornaves a la competició oficialment, però avui no era moment de competir. No, avui és un dia de participar, de fer festa també de l'activitat física d'una manera molt més amateur, evidentment.
I, pues, com dia l'alcaldessa, no? Molt contenta, molt orgullosa de que la nostra ciutat també se vol que en aquestes accions. I quina millor manera, no? També de fer-ho, pues, ixint al carrer, caminant, corrent, moguent-se, no? Que al final també és una manera, de les millors maneres que tenim per a previndre aquestes malalties i qualsevol altra malaltia. Tindré una millor qualitat de vida, tindré també millor condicions físiques per a poder afrontar aquesta malaltia, que, pues que sí, que és una lacra social que tenim a dia d'avui, que tenim molta gent coneguda que l'ha patida, que ha perdut la vida inclús, no, per culpa d'aquesta malaltia. I pues, donar tot el suport a l'Associació Espanyola contra el Càncer de Gandia, que fa una tasca increïble en el dia a dia, moltíssima gent involucrada, volcada, treballant per a... Pues per a dignificar la vida d'aquestes persones i intentar també, pues, que les famílies puguen superar-ho i portar-ho millor. I molt contenta de participar també. Per tant, fem un balanç més que positiu. Parlant de la lluita del dia rere dia, així parlàvem amb Maribel i també Javier Puig. Javier Puig era el nom. El xiquet que es deia que la setmana que ve fa 10 anys està lluitant contra el càncer. I en tot el moment que estava així amb nosaltres, no es borrava del seu rostre el somriure. Això és un exemple, no?, de lluita. Que gent tan jove que està patint aquests moments, que vega també important, que vega aquest suport que té, no?, de la resta de ciutadans i ciutadanes. Sí, bueno, jo conec el cas de Javier des del principi, perquè tenim a gent comuna, i la veritat és que sempre és un drama quan diagnostiquen, sí, a qualsevol persona, hi ha un xiquet de 9 anys, un càncer. I per tant, totes les etapes per les que ha de passar tant el malalt com la família són duríssimes. Primer, la incertesa, no saber què va a passar-te, el tractament, que també és molt dur, i per molt que cada vegada els tractaments estan més avançats i que els hospitals cada vegada són més amables amb aquestes realitats... El xiquet, a mi Javier, me contava que tenien professors en l'hospital, que no havia perdut classe, de fet, porta des d'abril i porta al mateix nivell de classe que els seus antics companys. Per tant, ha superat l'enfermetat, però a més és que no s'ha perdut res, no? Sí. Però clar, per a poder fer tot això, per a poder diagnosticar de manera precoç, per a poder després fer el millor tractament, l'òptim, per a que aquestes coses i que els xiquets o la gent que ho patix tinguin la major dignitat mentre estan patint l'enfermetat i la superen, com és el cas de Javier, fan falta diners. I afortunadament el nostre sistema de salut és un dels que més investigació fa, més recerca, i bueno, però a mi m'agrada també el fet que la societat se vol que tots assenyalem en el calendari que el dia d'avui és el dia de la lluita contra el càncer, el dia de posar en valor la investigació, el dia de cridar que volem més recursos per a investigació i, per tant, no deixar-ho tot en mans des de més i de les administracions, sinó també com a societat donar un pas endavant, no? I eixir al carrer en esta festa que fem avui davant d'una realitat que no és ni tan alegre ni tan victoriosa en molts casos. I també important el missatge de fer esport, que és important, sí. Estigues en les condicions que estigues. Sí, és molt important, inclús moltes vegades també és una manera d'eixir d'ahí, no? De sentir-te ben tu mateixa, de sentir-te també més realitzat i de sentir que eres capaç també d'eixir al carrer, de caminar 3 quilòmetres o de córrer 5 o 6 quilòmetres. I animar a tota la gent que, pues, tinga això incorporat en el seu dia a dia i que... La rutina diària. Sí, que tindrà una millor salut. Perfecte. Diana Morán, com a alcaldessa de Gandia, Lívia, també moltes gràcies per estar amb nosaltres com a regidora d'Esports, com a alcaldessa, i donar exemple a tota la ciutadania de Gandia. I entre totes i tots hem demostrat que sabem estar ahí quan se'ns necessita i tornarem. I enguany, per primera vegada, volíem estar en Telesafor i per streaming. Recordem, en la web telesafor.com, volíem, perquè és molta la gent que, per les condicions que siga, no pot vindre així. Per tant, que siguem nosaltres els ulls de l'Associació Espanyola contra el Càncer. El que dèiem, Gandia ha tornat a donar un exemple i això és obvi de satisfacció. Felicitar-vos, perquè la divulgació és importantíssima per al fi final, però també per a que se coneguen
projectes com este, no? I segur que d'esta manera contribuireu vosaltres també a que l'any que ve la gent s'anime més i, per tant, encara que... Mira, anem a saludar a Adriana Serli, que estic segura. Efectivament, secretària de l'Associació Espanyola contra el Càncer en Gandia. Estic segura que estarà veient-nos, perquè a Adriana li haurà encantat estar així i, com tu dius, avui estem portant la cursa de lluita contra el càncer a totes les cases i segur que això també va contribuir a que anem cada vegada seguint més i millors. Diana Mora, Lídia Mora, moltes gràcies. Moltes gràcies. I a seguir disfrutant d'esta festa solidària que continua sent el Prado. Gràcies. A vosaltres. Seguim nosaltres en directe, falten uns 9 minuts per a les 12 del migdia i crec que per ahí està el nostre company José Vicenç. Sí, así estic, preparadíssim amb protagonistes que continuen aplegant a esta plaça del Prado. Com tal, molt bona vesprada ja. Bona vesprada. Bueno, estem a punt d'aplegar a les 12, ja bona vesprada. Com ha anat esta carrera? De meravella. Sí. N'hi ha que cooperar. Jo no sé si coincidís en mi en el cúmul de sentiments que provoca una vegada arriba tot el món així a esta meta, sentiments a flor de pell. Pues sí, és que mos toca casi tots. O sea que... Per desgràcia, esta enfermedad està ahí, no? Sí, sí. Bueno, i vosaltres heu posat ese granet de solidaritat que a aquest... Que menys, que menys. Molt bé, ha vingut en els nets, en els nebots... Sí. Nebot net. Bueno, està molt bé, gràcies per participar. Gràcies, gràcies. Pues com podem comprovar, l'ambient és increïble i Dani, de veritat, te ho dic en sèrio, estic així i m'he emocionat perquè moltíssima gent li toca de prop esta enfermedad i sempre té algú, per desgràcia, que l'ha patida i se'n recorden quan arriben a esta meta, la qual cosa fa que els demés, els que estem així a peu de carrer, ens emocionem. Bueno, seguim ara, José Vicenç, en directe, perquè veiem que els protagonistes no paren d'arribar. Estem dient que els protagonistes són realment la gent que participa. Gent que participa, gent que organitza, gent que treballa durant tot l'any, els 365 dies de l'any, com és la persona que ens acompanya, Sergio Sauquillo, tècnic de juntes locals de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Sergio, buenos días. Hola, ¿qué hay? Muy buenos días. Bueno, supongo que Sergio, viendo una vez más el ejemplo que da Gandía, la demostración que ha hecho de solidaridad con la Asociación Española contra el Cáncer, valoración más que positiva, ¿no?, de esta carrera número 6. Bueno, la verdad es que esto es impresionante. Mira que he venido, creo que esta es mi tercera edición que vengo y se me siguen poniendo los pelos de punta cada vez que veo la salida. Toda esa participación, cómo se vuelca Gandía, cómo se vuelca todo el ayuntamiento, la gente, las personas, las empresas, es impresionante. La verdad es que sí, da gusto. Y más, vamos a repetir esas cifras, que la verdad es que ese es el objetivo final, ¿no? Poder financiar, en este caso, en Gandía, becas de doctorado para los jóvenes investigadores oncológicos. En Gandía se han recaudado gracias a todas las personas que estamos viendo, como los que vemos ahora mismo, gracias a nuestros compañeros, este desplegamiento técnico que hemos hecho en Telesafor, con la unidad móvil, todo preparado para que estas imágenes lleguen a todas las casas. Gracias a gente como la que estamos viendo, se han recaudado en Gandía 40.115 euros. Lo sumamos al resto de carreras y son 324.707 euros. Es una cantidad importante. Es una cantidad muy importante. De hecho, además, bueno, el objetivo de este año estaba en torno a los 325.000 euros. Con lo cual ya se ha alcanzado, aún faltan algunas pruebas, como es Alboraya, como es Picasen, que es la que cierra todos los años el circuito, pero sobre todo, ya digo, es un tema muy importante por el tema de la investigación, ¿no? Porque con este dinero pues estamos investigando, damos las becas predoctorales, que en este caso llevamos ya 17 becados, esos becados durante 3 años siguen investigando, con lo cual, multiplicando esos 17 por 3 años, pues nos da estos años de investigación, que es muy importante. Lo acabas de decir, durante 3 años. Sí, sí, cada becado está durante 3 años investigando. Eso es importante, porque comentábamos, tenemos los recursos, el personal, pero falta que asociaciones, todas las delegaciones de la Asociación Española contra el Cáncer, hagan este trabajo que supone añadir esos recursos económicos que son los que, digamos, faltan, ¿no?, para echar adelante esa investigación. Claro, aquí lo más importante de todo, y es lo que un poco reivindicamos, es el tema de la administración pública, que es la que debería un poco pues apostar mucho más por el tema de investigación, ¿no? Nosotros, de todas maneras, hacemos todo lo que podemos, incluso en toda la provincia. Perdona, el cáncer es una carrera de fondo y nosotros corremos contigo. Ánimo, María. Bueno, seguro que María está ahora mismo... Claro.
sí, la peña sí. Borrona que viene Valencia. Pues como nosotros. Es fantástico, como ¿no? nosotros, ver estos mensajes. Ver todas que la gente apoya a todas y cada una de las personas que están pasando por ese proceso duro que es... No sé si José Vicens es para acostar a este grupo de gente. Ahí está, José. Bueno, es un momento maravilloso el que estoy viviendo ahora mateix, y es que tienen una amiga, molt amiga, que se diu María y que la han recolzada. Uy, no está así en ellos, pero ellos han volgut recolzarla en esta carrera. ¿Cómo esteu? ¿Cómo es esta sensación? Estem molt contents perquè hem pogut vindre tots, n'hi ha molta gent i estem apoyant-te, María. Vas a ficar-te bona, te volem molt, María. Un beset i moltes gràcies, estic molt emocionada. No, es fa emocionar-nos a nosaltres també. Tota esta gent són amics de Maria, que ara segur que està veient-nos, si no, a la tele, a telesafor.com, en streaming, i està veient el recolzament de tota la seva família, amics, coneguts, que han volgut vindre a recolzar-la des d'ací. Un aplaudiment per a Maria i per a vosaltres, que sou molt, molt grans. Gràcies. Moltes gràcies a tu. Moltes... Bueno, pues ahí está Dani, esta mostra d'afecte incondicional per esta xica que està malauradament patint esta enfermedad. Clar que sí, evidentment, ens sumem a aquest missatge que han donat tot aquest grup d'amics, amigues de Maria, que és una carrera de fons, i tens, Maria, a molta gent amb tu. Així és que ja t'ho han dit, Maria, eres una lluitadora, i ja has vist que són milers i milers de persones que estan participant en aquesta carrera contra el càncer en Gandia, i moltes en els diferents rancàters que es fan en el territori valencià per aportar aquest granet de sorra per a sufragar, finançar aquesta investigació contra el càncer. Comentàvamos que és important aquesta recaudació econòmica, que és un poc la pata coja, i sempre tot el diner és poc per sumar i sumar i sumar i que no se detenga aquesta investigació oncològica. Claro, sobre todo porque hay muchas cosas pendientes, ¿no? Pero bueno, que al final todos estos fondos son necesarios y contra más fondos será mucho mejor, la investigación será mucho más amplia, con lo cual conseguiremos, o lo que se pretende es conseguir erradicar la enfermedad, ¿no? Porque venimos de una carrera también, Rancácer, en Valencia, que se batieron todos los récords. Todos los récords, fueron más de 13.000 personas, el año anterior fueron 10.000 y poquito, no llegó a 10.100, este año fueron 13.000 personas, encima pues tuvimos un clima un poco adverso con el tema de lluvia y frío, pero bueno, ahí estuvo todo el mundo estuvo allí a la hora de la cita, estuvo allí. Sergio, esto supongo que anima a seguir, ¿no? Por supuesto. Con toda esta iniciativa, y si se puede ampliar, ampliarse, porque el resultado está, el éxito está garantizado. Exacto, de hecho el año que viene, este año eran unas 80 poblaciones, el año que viene vamos a ir en torno a las 100-101. Ah, con lo cual pasamos a las 100. Sí, bueno, tenemos que poner todos los medios posibles, pero además es que la solidaridad de todas las poblaciones de la provincia de Valencia, que además son los que nos demandan estar en el circuito porque quieren que investiguemos. Y eso es lo más bonito. Es satisfacción absoluta. Absoluta, absoluta. Una cosa, yo creo, hablábamos también que aquí ha estado la música presente a través de diferentes bandas, colectivos musicales, pero esa banda sonora que ha sonado desde el principio, yo creo que mejor elegida no podía estar. Ese Color Esperanza de Diego Torres. Exacto, vamos, es una de nuestras canciones que ponemos siempre en todas las carreras, porque bueno, está llena de sentimiento y está un poco dedicada a esas personas, ¿no? Perfecto. Sergio Sauquillo, como técnico de juntas locales de la Asociación Española contra el Cáncer, muchas gracias. Enhorabuena por todo el trabajo que realizáis. Enhorabuena a todas las poblaciones y a todas aquellas personas que dando esos pasitos o corriendo esas carreras saben que están ayudando a personas, ¿no? Y sobre todo que están investigando. Gracias a ellas se sigue investigando. También daros las gracias a vosotros porque, bueno, estáis ahí, no todos los años, sino durante todo el año con nosotros. Y nada, daros las gracias, de verdad. Ahí seguiremos. Yo sí sumo Gandia contra el cáncer. Exacto. Gracias, sumamos, Sergio. Gracias, gracias. Bueno, nosaltres seguim ara mateix quan són les 12 en punt, en migdia, i estan lliurant, ahí veuen, estan lliurant ja els premis, o fent-se les fotografies de rècord i si ven dels diferents participants per a mostrar aquest agraïment a les persones que han format part d'aquesta cursa solidària. Recordem, s'han arreplegat en Gandia exactament 40.115 euros. I en les curses, però ja ho ha dit Sergio Sauquillo,
queda un parell de proves per realitzar i ja s'ha arribat en tot el territori valencià a la recaptació de 324.707 euros. Per tant, estan a prop i van a superar ese objectiu que s'havien marcat d'arribar als 325.000 euros. I tot gràcies a les persones que no paren de veure en pantalla, gràcies al directe que estem fent-los ara mateix en Telesafort. Per primera vegada, tot l'equip de Telesafort ha fet ese desplegament tècnic per a fer possible estos moments el directe, portar l'Arran Càncer, l'edició número 6, a les seues cases. Per primera vegada, recorde també, estem amb vostès per streaming a través de la web telesafort.com. Jo no sé si el meu company Vicenç, que està per ahí a peu de carrer, pot parlar en alguna de les persones que o són que estan d'espectadors o estan participant. Sí, sí, Dani, tenim així a gent gran que també ha participat en esta cursa. Hola, què tal? Molt bona vesprada ja. Bona vesprada. Bueno, quines sensacions o com ha anat esta cursa? Molt positiu tot, molt apoyat per tota la gent, en cada racó hi havia algú tocant. Molt bonic. Vostè és de Gandia? No, soc de Piles. És de Piles. I bueno, imaginava esta expectació, este volum de gent que... No, estic acostumat a fer la cursa de la dona, però és més emocionant això. Sí, sí. Sempre a tots ens toca, per desgràcia, algun familiar que està patint d'esta infermetà. No? Sí, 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 així no és. Molt bé, pues moltíssimes gràcies per compartir esta experiència amb nosaltres i per haver participat, per supost, en esta cursa. Gràcies. Bona vesprada. Com podem comprovar, Dani, la gent més gran també es participa. Bueno, José Vicenç, veiem que és molta la gent que continua així en la plaça Prado, perquè ara està l'espectacle en aquest escenari on es representa els agraïments, en aquest pòdium. Veiem el 1, el 2 i el 3, i ahí estan les persones que han fet menys temps, que han arribat en els primers jocs, però així la festa continua la música i sobretot important, el voluntariat de les diferents delegacions de l'Associació Espanyola contra el Càncer són peça clau, són fonamentals per a l'èxit que estan aconseguint-se amb activitats com aquesta. I així veiem un voluntariat que està representat per aquestes dues dones. Molt bon dia. Molt bon dia. Bon dia. Els vostres noms? Jo soc Fausti. Carmela. Fausti i Carmela. Vosaltres sou dues de les moltes persones voluntàries que esteu, sí, perquè així en la plaça Prado n'hi ha una taula, una paraeta, per d'alguna manera, de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Ahir, per cert, n'hi ha participacions del dècim de loteria per a Nadal, que es pot contribuir també a través de la loteria. I si vos toca alguna cosa de premi, doncs pues mira, millor que millor, no? Però ahir teniu diferents, en l'expositor teniu des de bolses, globus, pulseretes, collars... Tot tipus d'avalorios que fem, molt saturats. T'explico un poc. Perquè això és un taller molt especial. Sí, t'explico. Els dimecres, nosaltres des de l'associació que tenim, ens reunim dimecres de vespre i fem pulseres, fem collars, fem cada... Tot. Perdona, estos són els tres primers classificats de la RAN Càncer de l'edició número 6 en Gandia. Ahí estan. Els tres que han arribat en primer lloc en la cursa, i Maribel Codina, com no, com a presidenta en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, durant aquests trofeus. Estes primers classificats, aquesta és la fotografia. Perdona, comentaves aquests tallers dimecres? Fem dimecres el taller. Allí fem pues, tot, collarets, pulseretes... Tot això se'n va íntegrament per a investigació, que és el més important. A part, ens serveix una xocoteta teràpia. Animem a tota la gent que vulgui participar en nosaltres els dimecres de vespre. Estem en el que és la sede, que la tenim en el carrer de la Marquesa de Jura Real, al costat de Diputació. Sí. Entonces, els dimecres de vespre, a les 4, 4 i mitja, solem estar allí i fem el que és tot tipus de tallers, igual puguem fer pulseretes, que puguem fer collat, que fem unes ninetes molt guapetes, després n'hi ha també gent que participa portant-nos coses,
i cada evento nosaltres tenim un stand on ho venguem. I així tenim uno, per exemple, durant tot el matí en el Prado, a la plaça, venen tots aquests. Que la veritat és que dona gust treballar ja durant tot el dia i després, si d'avui veus tota aquesta implicació de la gent que acudís allà on esteu, omple de satisfacció, no? Francament, estem superagraïdes perquè nosaltres som malaltes de càncer. Ahí està el resultat que heu aconseguit gràcies a tot este comboi solidari. Gràcies. 40.115 euros. És increïble. Estem emocionats. La veritat és que és emoció el que sentim. És un plaer estar amb vosaltres. És un plaer veure-vos treballar de forma desinteressada. És un plaer formar part de la mateixa societat on hi ha persones com vosaltres. I per això Telesafor, enguany volia estar amb vosaltres, per a portar a totes les cases aquelles persones que no pugueren vindre així físicament a la plaça Prado, sapieren tot el treball que feu. Així és que es queden en aquestes xifres que s'han aconseguit gràcies a gent com vosaltres, que sou una gran família, i allà on esteu estarà tota la família de Telesafor. Moltes gràcies. Molt agraïdes de part de nosaltres, tota l'associació, i de veres, no mos cansem de donar les gràcies a les persones. Moltes gràcies, doncs ho sabem. Moltes gràcies. Seguim nosaltres en directe ara mateixa, són les 12:07. Veiem aquestes xifres, 40.115, i en total, en tot el territori valencià, quasi 325.000 euros. José Vicenç, què es contes? Pues estem així amb el president de del circuit de curses populars Safor Vallvina, Vicent Esteve, que avui també ha volgut col·laborar amb nosaltres en esta reivindicació solidària. Vicent, tu que estàs acostumat a córrer, has fet moltíssimes curses, maratons, mitges maratons, i avui així has volgut també estar present en representació de totes les poblacions de la comarca i participant. Sí, és una de les carreres molt solidàries de la Safor. Entonces ya, en representació del circuit de la Safor Valldigna, del reto solidari del càncer, que soc retista, quan he volgut participar i donar l'apollo i la solidaritat a la carrera. Com consisteix este reto solidari contra el càncer? Este reto solidari el fem tots els anys unes 40 persones i consisteix en fer 120 quilòmetres en 24 hores. Cada any eixim d'un poble i arribem a un altre poble. No dormim caminant, corrent, trotant, conforme puguem, hem de fer 120 quilòmetres. Jo recordo farà un parell d'anys que vam fer Gandia Sagunt, si no recordo mal, caminant. Va ser tot un repte. Gandia va ser una de les millors eixides que han hagut fins ara. I està molt bé, perquè volem donar a conèixer a la gent el que és aquesta malaltia, per apoyar-la i llavors sí que acabem en ella. Doncs anem a conscienciar a tota la gent que està veient-nos a la mateixa a Telesafor, a streaming, a telesafor.com, des de qualsevol punt del món, pràcticament, per a que col·labore, que estiga pendent del repte solidari de l'associació, no? Encara que no corguen o no caminen o alguna cosa, n'hi ha que col·laborar. Hi ha que sigui apuntar-se i col·laborar. És l'única manera que hem d'acabar en ell. We want miss, la mostra d'afecte, de col·laboració i de conscienciació de la gent. Gandia i la Safor ha complit, ha complit. Molt bé, doncs gràcies, Vicent Esteve. A tu, Vicent. Vegem per les curses. Hasta el diumenge. Adéu, fins al diumenge, que estarem en Ròtova, recordem. Dani, així l'ambient ja està pràcticament finiquitant-se. Ja va acabar-se l'ambient. Ja veuen, jo m'ha posat aquest gorret, que la veritat és que s'ha agraït així molta gent perquè està pegant el sol, però de ple. I això és algun dels molts elements, junt a aquesta samarreta que veuen ara mateixa que porta, i porta tot l'equip per a dir que jo sí sumo. És a dir, tot l'equip de Telesafor sumem en aquesta lluita contra el càncer. Samarretes, globus, bolses, gorrets com aquest, la veritat és que equipament al complet en aquesta lluita contra el càncer. I anem a posar ja el punt final. José Vicenç, moltes gràcies per estar ahí. Bueno, tu continues una miqueta ahí en el jaleo, ¿no, José? Sí, jo estic així en tot el jaleo perquè ara estan pujant els alumnes de diferents col·legis públics i privats d'ací de la ciutat que han fet la seva col·laboració totalment simplement gratuïta, de manera voluntària, i han fet i han plenat els carrers de la ciutat de nens, molts nens que han volgut participar en aquest acte solidari. Ahí estan els aplaudiments de les mares, els pares, que per supost estan orgullosíssims dels seus fills i que han col·laborat. Así.
Perfecte, doncs aquesta és una de les últimes imatges que té lloc així en la plaça Prado. Per cert, una plaça on està el bar on sempre, ja saben, on anar a menjar bé i a estar en bon ambient, on sempre, així, en el bar, en la plaça Prado de Gandia. Bocadillos entre pans de meravella, tapetes, esmorzars populars i el diumenge, puchero. A on? Donde siempre, así en la plaça Prado. Per a nostra part, no res més. Aquestes són les xifres oficials, xifres protagonistes en la recaptació econòmica en aquesta festa de l'Arran Càncer, en l'edició número 6, en Gandia. 40.115 euros, que se sumen al total de curses de tot el territori valencià, que arriben quasi als 325.000 euros. Tot un èxit, gràcies a les diferents delegacions de l'Associació Espanyola contra el Càncer, com és el cas de la de Gandia, que està encapçalada per una persona fantàstica, meravellosa, que sap treballar i portar un bon equip, com és Maribel Codina. Per nostra part, no res més, que ha estat una satisfacció per primera vegada estar així, en este directe i també per streaming en la web telesafor.com. En 15 minuts, si estan veient-nos en directe, en 15 minuts repetim el que ha donat de sí esta connexió en directe, un programa especial per a dir Gandia suma contra el càncer. Gràcies a totes les persones que ho han fet possible i gràcies per estar ahí en les seues cases. Fins a la pròxima, Cursa contra el Càncer. Gracias.